La ciència sempre s'ha interessat molt per totes les qüestions relacionades amb el moviment animal, perquè és clau per entendre molts processos ecològics i també per gestionar el medi natural. La situació en la que estem actualment en aquest àmbit de recerca és que estem vivint una autèntica revolució. Moltes de les revolucions científiques tenen a veure amb revolucions tecnològiques, i aquest és el cas de l'ecologia del moviment i dels estudis del moviment en el món animal, perquè tots els sensors i els geolocalitzadors, diguéssim, han evolucionat molt, s'han abaratit, cada cop són més lleugers de pes, de manera que els investigadors podem invertir diners en col·locar aquests aparells en els animals i estudiar amb una finura que no té precedent coses que sempre ens han preocupat, com quina és la funció que fan els animals en diferents ecosistemes, com utilitzen l'espai, quin tipus de migracions fan i quin tipus d'invasions estan involucrats. Bàsicament, a l'última dècada tenim sempre les mateixes preguntes que no hem pogut resoldre i crec que a partir d'aquesta última dècada i la pròxima dècada podrem resoldre moltíssimes de les qüestions que aquest camp té per respondre. Les qüestions d'invasions biològiques venen molt relacionades amb aquests dos aspectes, tant la globalització com el canvi climàtic. En funció de l'espècie, a vegades el factor de canvi climàtic pesa molt més que no el de la globalització, però realment és la suma de les dues coses. Per una banda, hi ha canvis de temperatura a nivell global que generen canvis en les distribucions de les espècies. Per l'altra banda, la globalització accelera els processos de transport d'aquestes espècies, sobretot perquè nosaltres som una espècie humana que ens movem, ens desplacem per tot el planeta amb diferents medis de transport, i altres espècies aprofiten aquest medi de transport humà per desplaçar-se. A veure, en general, la paraula invasió té una connotació negativa. A mi m'agradaria mantenir-ho així, és a dir, hi ha processos on hi ha desplaçaments d'espècies cap a d'altres zones que no són tan nocius, però aleshores ja no parlaríem d'una invasió. Quan parlem d'una invasió és que normalment es tracta d'una espècie que no és l'autòctona, són espècies que no són autòctones, venen de llocs foranis, són espècies que tenen unes característiques biològiques invasores, això vol dir que normalment són agressives, ocupen els nínxols ecològics molt ràpidament d'altres espècies, són capaces de depredar o d'eliminar altres espècies autòctones de manera molt ràpida. Per tant, en el caràcter invasió hi ha tota una sèrie de trets comportamentals que la defineixen com a tal. Inclús aquests trets s'està veient que estan incorporats en la pròpia genètica, és a dir, no totes les espècies tenen capacitat invasora. El projecte Mosquito Alert arrenca el 2014. Bàsicament és la idea d'un sociòleg, un ecòleg quantitatiu com jo i una medioambientòloga. Són tres persones que se'ns va acudir la idea de poder fer un seguiment del mosquit tigre utilitzant aplicacions de mòbil i poder generar un mapa públic basant-nos en la participació ciutadana perquè tothom pogués saber on està el mosquit tigre i a partir d'aquestes dades poder fer models que puguin predir el procés d'invasió del mosquit tigre i que això pugui ajudar a mitigar aquestes poblacions. Mosquito Alert ha aconseguit grans fites. D'entrada ha aconseguit que els ciutadans s'involucressin, que hi hagués un mapa públic ara a tota Espanya de la presència de mosquit tigre. Estem realitzant models amb aquestes dades i hem pogut demostrar que les dades ciutadanes tenen la mateixa validesa que les dades de mostreig científic, però amb l'avantatge que l'escalatge d'aquestes dades és molt més ràpid. Mostrejar un territori com tot Catalunya o mostrejar un territori com tot Espanya, des del punt de vista científic, és inviable pel cost econòmic que això suposa. El que estem veient és que la combinació de les dades ciutadanes amb mostrejos localitzats científics ens permeten calibrar molt bé aquestes dades i poder fer models a escales molt més àmplies. Clar, al mosquit tigre ja ens hem acostumat una mica a Catalunya, va aterrar ja fa molt de temps, i les poblacions de mosquit tigre estan relativament ben controlades. És a dir, a part de la molèstia que ens suposa l'estiu tenir la seva presència, tot el que és l'aspecte de salut pública, hi ha molta gent treballant-hi. Nosaltres estem en col·laboració amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya
a través d'un projecte de la Generalitat de Catalunya. Per tant, aquestes dades ciutadanes no només s'utilitzen ara per fer aquests models, sinó que s'utilitzen per fer gestió, és a dir, els gestors que treballen en el control de les poblacions de mosquits, per exemple a Barcelona i a altres llocs de Catalunya, utilitzen les dades ciutadanes per avaluar on s'han de posar els esforços de control. Tot això fa que jo crec que podem estar relativament tranquils, és a dir, a nivell tant de l'estat espanyol com de Catalunya hi ha bastanta conscienciació de la problemàtica d'aquest tipus de mosquit i s'està fent el control com és degut. Ara bé, el risc de que hi hagi una propagació d'algunes epidèmies sempre existeix. L'hem tingut tots aquests anys i no ha passat encara mai res, però pot passar. De manera que hem d'estar sempre alertes i hem de contribuir a donar la informació adequada a aquests gestors per poder fer la feina tan bé com puguem entre tots. Doncs una de les tasques de Mosquito Alert justament és descobrir noves espècies invasores de mosquits. Això va passar aquest estiu amb una espècie que és l'Aedes japonicus, que també ve del sud-est asiàtic, de la zona justament del Japó i Xina, i té unes característiques similars a la del mosquit tigre, quant a que és un possible vector de malalties. En aquest cas és un bon competent, un bon transmissor d'un virus que és el virus del Nil occidental. No és una espècie molt preocupant en el sentit que aquest virus és un virus que circula més amb ocells, és a dir, no és un virus que, diguéssim, entri tant en humans. Pot diguéssim, provocar epidèmies a nivell d'humans, però normalment no ho fa. A Astúries no existeix aquest virus. Un dels avantatges que tenim és que aquest virus ha aparegut a la zona nord d'Espanya, aquest mosquit ha aparegut a la zona nord d'Espanya i aquest virus allà no hi és. Per tant, a priori no hi ha d'haver cap problema. S'ha de seguir mantenint la vigilància. Val a dir això, que Mosquito Alert té per una banda aquest rol de descoberta de noves espècies i de veure aquests processos d'invasió inicials i que pot inclús ajudar a erradicar un procés d'invasió inicial, és a dir, potser a Astúries tenim la sort que aquesta espècie la podem controlar perquè l'hem vist molt més a temps que no amb els mètodes tradicionals, i per altra banda té aquest rol en les zones on aquestes poblacions de mosquit ja resideixen, pugui ser Catalunya, mosquit tigre, Barcelona, ajudar a gestionar les poblacions, que bàsicament vol dir tirar una sèrie de productes perquè les larves no prosperin i per tant aquestes poblacions es quedin minimitzades. Efectivament, hi ha una revolució també a nivell de tot el que és la utilització de telèfons mòbils i d'integrar la ciutadania en aspectes científics. Típicament això s'ha fet històricament en el món de la biologia amb qüestions més naturalistes, és a dir, típicament els ocells, hi ha molta participació de ciutadans en l'avistament d'ocells, en l'avistament de papallones. Estem entrant ara en una nova era on tot l'aspecte sanitari de salut pública també pot començar a funcionar d'aquesta mateixa manera. Un cas perfectament paradigmàtic és el de Mosquito Alert, és a dir, hem rebut premis tant a nivell nacional, hem estat a les Nacions Unides presentant el projecte, hi ha molt d'interès a nivell europeu en aquest projecte, però també es pot ampliar d'altres àmbits, com l'àmbit mèdic o diguéssim, qüestions relacionades, per exemple, amb el càncer. Hi ha, per exemple, projectes de ciència ciutadana que el que fan és utilitzar imatges i processat d'imatges que són molt difícils d'automatitzar i que un ciutadà entrenat pot ràpidament veure, per exemple, certs tipus de cel·lulars, o certs tipus de problemàtiques en algunes imatges de teixits, o, per exemple, pot identificar cèl·lules sanguínies amb malària, i això veiem que està donant molta efectivitat, és a dir, podem posar aquestes fotografies a la pàgina web i ciutadans de forma voluntària s'entrenen i van, diguéssim, xequejant fotografies que són de malalts reals, i això permet fer seguiments de malalts, tenir estadístiques molt més fines d'alguns tractaments, etc. Doncs, òbviament, jo estic ficant en aquest camp de la ciència ciutadana i jo li auguro molt de futur. Crec que realment és el futur de gran part de la ciència. Això no vol dir que els científics seguim fent la nostra recerca de forma íntima, sobretot aquells aspectes que requereixen no d'una divulgació immediata de les coses,
però hi ha molts aspectes en ciència, en camps científics molt diferents, que es poden compartir amb els ciutadans i en els quals els ciutadans hi poden participar a diferents nivells, tant en el que és la recol·lecció de dades com el que és en el disseny de les preguntes científiques que són d'interès per la societat. És a dir, hi ha molts nivells en els quals els ciutadans poden intervenir en qüestions científiques i tot just ara estem començant a veure exemples a tot arreu del món molt bonics de com es pot encaixar aquesta mena de visió de la ciència més aïllada en el seu limb, on la divulgació es fa en aquestes revistes científiques, i l'entrada directa de la ciutadania des del nivell simplement de plantejar qüestions científiques al nivell de col·laborar a la producció d'articles científics o en la recol·lecció de dades. A Europa, per exemple, ara hi ha una associació europea de ciència ciutadana, hi ha conferències cada any i es veuen cada cop més participació dels propis científics. Penseu que vam haver de trencar una barrera molt important, que és justament no només apropar la ciència a la ciutadania, sinó apropar els científics a la ciutadania, perquè molts dels científics no estan acostumats a fer aquest tipus d'exercici i molts inclús eren contraris o pensaven que la dada d'un ciutadà, per exemple, o la col·laboració d'un ciutadà no podria aportar res realment quantitatiu a nivell científic i s'està demostrant en els últims 10 anys que això no és així. Bé, sobretot, jo crec que a nivell del món animal es tractaria sobretot del grup més d'insectes, no? És a dir, tenim problemes, per exemple, amb l'escarabat barrinador de la palmera, tenim problemes amb mosquits, pot haver-hi altres tipus d'insectes que puguin estar envaint, orugues, papallones. Hi ha també qüestions com, per exemple, els crancs de riu, peixos invasors a la Mediterrània que provenen sobretot de la connexió amb el canal de Suez del Mar Roig al Mediterrani. És a dir, hi ha una sèrie d'invasions que ja estem preveient que en els pròxims 20 anys generaran problemes en els ecosistemes mediterranis i jo aniria a focalitzar-me en aquestes espècies que són relativament senzilles d'identificar, tant marines com terrestres, que són emblemàtiques en el sentit que són invasores, com us deia, que tenen característiques invasores molt clares i que amb la participació ciutadana podríem accelerar moltíssim les quantificacions d'alguns dels processos que són rellevants per poder fer una gestió molt més efectiva. A nivell, per exemple, d'ocells, analitzar canvis en les migracions dels ocells arrel del canvi climàtic, ja no tant l'efecte de la globalització també, però sobretot, per exemple, en migracions d'ocells el canvi climàtic serà molt important i això també es pot fer ara de formes més modernes que no només realitzant anellament científic.